pel·lícula que té un títol contundent, Jair. La pel·lícula es diu Ruslan. I 2 punts, i després La venganza del asesino. Ai, sort que ho aclareixen després, perquè si no per Ruslan no sembla que sigui un garden center. Sí. Eres tu? No, Ven a Ruslan a comprar tu palmera. Ven a Ruslan, doncs no seria ben bé el cas. La venganza de l'assassino, no hi ha cap assassino que es vengi a la peli, però no? ho donem per bo, perquè era un títol contundent, no? Que tu dius la venganza de l'assassino i dius, hòstia, me la miro. Aquesta peli... Us dic una cosa, vàries coses. La peli està a YouTube. YouTube és el nou Mega Upload, Sí. Però amb publicitat, lent de collons i sense pelis bones, Sí. O sigui, no té res a veure. I aquella estafa que li diuen alta definició. Ui! Que dius, sí. Alta definició en YouTube. Però si hi ha els píxels més grossos, per l'amor de Déu, la gent està feta en polígons. És com el... Bueno, és aquella època, no? Des del Duke Nukem, que no recordava tants polígons a la pantalla. Jo no recordava moviments tan lents des del primer Alone in the Dark, que era un home que amb prou feines podia pujar escales. És de México, crec. No sé si era de México. Pensava que les travessava, les escales, al final. Bueno, en fi. Te està atacando un triángulo! No feia massa por el joc, però bueno... Ai, Jair, que tenim un regal per tu. Aquí hi ha uns amics que t'han portat una pel·lícula, en DVD que ells mateixos han imprès la caràtula. Home. De tal manera i tan poca qualitat que sembla que sigui escrita en sànscrit o cuneiforme. Però la pel·lícula és The Atlantis Interceptors, traduïda aquí com Los invasores del abismo, amb una nota a l'interior que diu: notaràs que la pel·li està tallada pels costats, però no creiem que millorés molt de no estar-ho. Val. Bueno, té tots els números per aparèixer en aquesta secció. Fa molt bona pinta, Un tio saltant des d'un Zeppelin sobre un altre amb una moto. Aventures i distracció. Aventures i drama i trets, Bé, com dèiem, Ruslan està a YouTube, està pujada com Ruslan, peli buena, i té comentaris de gent com Adrián López que diu: Ruslan és mejor que El Padrino, d'un tio que es diu Holdrin Caicedo que diu: muy lento esta película, però després entra Holdrin Caicedo i diu: buena pel·lícula. Segon visionat. Segon visionat, o ha tingut temps per madurar l'opinió, no? Això passa molt amb aquesta ara de The Master, que hi ha gent que quan surten una mica així com trastocats i després diuen: no, és bona. És bona. Doncs crec que Ruslan i The Master és més o menys el mateix tipus de pel·lícula. També hi ha un comentari d'una noia que es diu Diana Sosa que diu: muy buena película la propia. La pròpia pel·lícula. La seva, la que s'estava fent ella. Sí, no sabem. Bé, us explico de què va. Steven Seagal, amics, ara heu obert les orelles, Home, i tant. Doncs interpreta un tio que es diu Ruslan, d'aquí el títol, que és escriptor. Carai. No cal que segueixi llegint, potser, perquè Steven Seagal fem veure que escriu en un ordinador. No ho havia vist mai. El tio no sap ni com posar les mans. Us dic una cosa, només fa servir la part de les tecles de funció, F1, F2 i tal. I està escrivint un llibre, Però té les mans posades de manera que només fa servir les tecles de dalt, la línia de dalt. Potser té molt domini de les tecles ràpides. Ho escriu tot en macros, no? Ja pot ser. Tot configurat. És com gòtica. Hi ha una... Ai, Déu meu, m'he configurat el Word, com lo tiene Steven Seagal. Ja farem un màster, un clínic sobre això. Plantilla Seagal. Ostres, bé, és una de les pel·lis més mal editades de la història. Hi ha tirotejos de 2 persones i sembla que n'hi hagi 15. Només us diré això, el tema de respectar l'eix doncs no seria el fort d'aquesta pel·lícula. Comencem amb el títol de la pel·li. Aquest cop el diuen amb ganes i sense inventar-se res. Escolteu aquesta veu de tro. Ruslan, la venganza del asesino. El Verdugo. Mira, ni el Xavi Fenroig ha aconseguit el que ha aconseguit aquest senyor, que és rebentar-me el home cinema de casa. Però és molt profunda, aquesta veu. Carai, aquest senyor treballava en Antena 3, si no m'equivoco, Aquest tros de veu, Sí. És una d'aquelles pel·lis que, com diuen els americans, és straight to DVD o straight to Antena 3, a migdies. ¿Y eso qué es? Que va directe, no passa pel cine, va directe, sin passar per la casilla de salida, a Antena 3. Nois, Steven Seagal, mireu, ja diu una frase lapidària al minut 1:35. Sembla impossible, però ho aconsegueix. Escoltem-la. Oh, Dios mío, ¿cómo lo has sabido? No lo sabía. El truco es que te importe todo una mierda. Resumeix una mica la seva carrera com a productor cinematogràfic. Passen un parell de coses aquesta pel·li. Bé, que maten a la seva filla. Però al principi de la pel·li està viu. Bueno, no la maten, l'apunyalen. Només ja en parlarem, que és molt llarg. Doncs en Ruslan, que va divorciar-se, li enviava contes a la seva filla, que era amb la seva dona. Li enviava contes per correu. Quins contes? Jo encara no tinc gaire clar de què anaven. Escolteu.
¿Recuerdas esos cuentos que te mandaba Ruslan cuando eras pequeña? Sí, el dragón y la niña ciega. Us ha agradat? El dragón i la niña ciega, l'heu Era llegit? una drogata. Ciega de què? No se sap encara. Jo no l'he llegit, aquest conte, eh? No, però ho buscarem, eh? Bé, el que us deia, apunyalen a la seva filla uns dolents, el tio va a l'hospital i el rep una doctora. Però... Ruslan. Això és quan arriba. Quan arriba li diuen això pels altaveus, eh? Diuen Ruslan. En un moment de la pel·li li diuen Rosebud, eh? També la gent no està gaire clar. Però, com dic, el rep una doctora, però no estic segur que tingui estudis de medicina perquè fa servir la paraula agujereo. ¿Cómo está mi hija? Ha sufrido daños internos serios. Un objeto punzante le agujereó la cavidad del pecho. A part de que també diu un ojete punzante, eh? Això m'ha impressionat molt, eh? Molt. Com deu ser un ojete punzante? No ho vulguis saber, Quim. No, i us diré una cosa. Mientras que sea suyo... Sí, sobretot. Que no sigui d'un altre. Si és el teu rai. Si és paquete se le via? Mira, ja no lo sé, senyora, no entrem aquí. Nois, anem amb l'últim fragment perquè aquesta pel·li l'allargarem una mica, eh? La partirem en 2 o en 3. L'hem de digerir. I, nois, pensareu, anem amb l'últim fragment. Pensareu que m'he tornat boig, jo ho he arribat a pensar, eh? Però és que a la següent escena, després de sentir agujereo, un mafiós fa servir la paraula agujero. He hagut de mirar el diccionari de la RAE per veure si és que és una nova paraula. Podria ser. Que no estigués acceptat, no? Que no estigui acceptat agujero. Inclouen CD-ROM i aquestes coses. O que jo no estigui sordo i ho hagi sentit malament. Escolteu aquest mafiós. ¿Qué necesitas? ¿Un disparo preciso? ¿Un agujero en la puerta? Noi, després... Amb una B majúscula, eh? Després som els catalans que estem destruint el castellà. Sort d'això. Nois, ¿Un agujero en la puerta? Un agujero. Si us sembla, la setmana que ve seguim amb Ruslan, perquè el que ve ara és lo gros de la pel·li, eh? Carai, doncs si el que ve la setmana que ve és la part grossa i gruixuda, imagineu-vos tot el que ens espera la setmana que ve escoltant Ruslan el dia de l'espectador. Gràcies, Jair. Publicitat.